El barista del Teatret de la Bisbal d'Empordà, Josep Paretes, ha estat el guanyador de la 7a edició del concurs El millor barista de l'any que ha organitzat l'empresa gironina Cafès Cornellà aquest dilluns a la Sitja de Fornells. Els participants han hagut de mostrar les seves arts preparant contrarrellotge, 4 cafès espresso, 4 cappuccinos i 4 begudes d'especialitat amb el cafè com a base i sense alcohol. Cafès Cornellà va organitzar el primer concurs el 2003 amb l'objectiu de donar un impuls a la figura del barista. Després de 7 edicions, es troba plenament consolidat. Doncs la valoració no podia ser altra que molt positiva. Hem fet ja la 7a edició del concurs del barista, per nosaltres és una fita ja important, ja és un grau de maduresa i que respon sobretot en el pòsit que ja s'ha creat en l'entorn d'aquesta professió. Cada vegada són més els que hi creuen, cada vegada són més persones els que s'apunten en aquest moviment i al final pensem que un barista i un espresso perfecte ja serà un fet normal en les cafeteries de les nostres comarques. Per tant, la valoració no pot ser altra que molt positiva. El concurs del barista premia i fomenta la figura de l'especialista en el mètode espresso i ha comptat amb la participació dels 4 millors baristes de l'any, seleccionats pels professors del Departament de Formació de Cafès Cornellà i pels clients de les seves cafeteries. També hi ha participat l'Escola d'Hostaleria de Girona. Els 4 concursants han fet gala de les seves habilitats, com ho demostra que les puntuacions han estat renyides i altes, arribant fins i tot a nivells de tall del concurs mundial. Finalment, el guanyador ha estat Josep Paretes, del Teatre Tret de la Bisbal d'Empordà, que reconeixia la dificultat del concurs. Estàs lloc fora del teu lloc de treball, estàs fora de la teva barra, potser la teva barra la domines millor i sobretot doncs, tenir el temps, els jutges a davant, no? Tot és una mica de pressió. I es diuen, ah, tens que parlar, tal. I és molt complicat, ho has de tenir molt i molt per mà, molt ensajat. Segona classificada ha estat Il·luminada Vargas, del Cafè Àngelus de Girona. Tercer ha estat Daniel Triguero, de l'Escola d'Hostaleria de Girona. I quart ha acabat Ricard Fernández, de Can Ricard de Salt. Els 3 primers passen al concurs nacional de barista, a banda d'endur-se importants premis. D'altra banda, Cafès Cornellà ha estrenat també aquest dilluns un nou espai virtual creat per a l'Univers Barista, la cafeteria Punt Espresso i els amants del bon cafè.